amigues i amics, benvinguts al podcast del taller d'escriptura creativa de Diconex, un servei sense afany de lucre en el que donem suport a aquelles persones que volen publicar la seva obra literària. Soc en Josep Lluís Benet Vidal, creador i director d'aquest servei editorial, que vull compartir amb vosaltres els meus coneixements i experiències per si són d'utilitat en el vostre procés d'escriure. Avui parlarem d'un tema molt important que un oient del nostre canal m'ha plantejat. Em demana, en una novel·la o en un relat, qui és l'autor? Qui és l'escriptor i qui és el narrador? I afegeix, l'autor és qui conta la història, veritat? Els escriptors més experimentats ja tenen assolits aquests conceptes d'autor, escriptor, narrador, personatge, etc., de manera que poden endreçar adequadament el seu projecte narratiu. Però molts escriptors que s'inicien en el món d'escriure corren el perill de fer-se un embolic. Pensen que l'autor d'una obra és també el narrador, és a dir, el que conta la història. Confonen l'escriptor, el narrador i el personatge que parla. No obstant, aquests tres són tres entitats diferents, encara que totes surten de la nostra creativitat. Per tant, avui, en aquest podcast, aclarirem aquests conceptes. Tots volem llegir històries ben explicades, històries que ens atrapin. Així mateix, tots nosaltres que comencem a escriure o que ja portem una certa experiència escrivint, tenim històries per explicar i pretenem amb aquestes històries atrapar el lector. Però per llegir o per escriure històries interessants, hem de conèixer que a l'origen de tota història escrita hi ha tres integrants, com a mínim. L'autor, l'escriptor, el narrador. També hauríem d'afegir el participant més important de qualsevol relat, que és el lector. Sense aquest, sense el lector, el nostre esforç d'escriure serà en va. Per tant, els nostres esforços en escriure una història sempre tindran per objectiu atrapar el lector. Bé, anem a resoldre els dubtes. Qui és l'escriptor? L'escriptor d'una obra, d'un conte, d'una novel·la, d'un relat, etc., és el seu autor. Qui ha escrit una obra, qui l'escriu, l'escriptor, és el que l'ha parit, és el seu autor. Si algú escriu la història que ha escrit un altre, o és un copista o és un impostor, algú que ha copiat, que ha plagiat. L'autor és el nom que figura a la portada, tot i que aquest nom de vegades és un pseudònim, com és el cas, per exemple, de l'escriptor i molt amic Ignasi Carcí, que sempre signa amb el pseudònim Albert Costas. L'escriptor, per tant, és qui escriu. I deixeu-me comentar aquesta figura, la figura de l'escriptor, que és una figura que m'interessa molt. Un escriptor és una persona que té necessitat d'escriure, que en la solitud del treball creatiu s'esforça a millorar continuadament el seu llenguatge narratiu, la caracterització dels personatges, etc., etc. Jo estic convençut que per arribar a ser escriptor és més important aquest esforç de millora continuada, en definitiva, el que podríem dir la vocació d'escriure, és més important que el talent. Una persona que es dedica a l'escriptura sol ser quelcom amb inquietuds, amb moltes inquietuds. Li interessen tots els camps del saber humà i té una àmplia cultura. També serà un bon observador del gènere humà, és a dir, de les persones del seu voltant, del seu veïnatge, com per exemple Txékhov deia que a ell li agradava molt seure en un bar, davant d'un cafè o d'un té, i observar les persones com parlaven, com es movien, com feien.
Per tant, un escriptor ha de ser un bon observador del gènere humà. És un bon coneixedor de la naturalesa humana. Aquell coneixement i aquesta capacitat d'anàlisi dels seus congèneres, dels seus veïns, de la gent que l'envolta, seran elements constitutius de les seves obres. No cal dir que un escriptor té amplis coneixements literaris i sap redactar, compondre els pensaments, les escenes, per fer-les evidents als lectors, perquè sap que escriure no rau merament en explicar una història, sinó en com s'explica aquesta història. Tots aquests coneixements literaris s'adquireixen llegint molt i, a més, d'una forma atenta. En qualsevol cas, el concepte d'escriptor resulta força clar, jo crec. De fet, si estàs escoltant aquest podcast, probablement tu n'ets un. Tenim clar, doncs, qui és l'escriptor, qui és l'autor. Però qui és el narrador? El narrador és la veu que l'escriptor fa servir per explicar la història. Torno a repetir, és la veu que ens està explicant la història que l'escriptor, que l'autor ha parit. És a dir, jo com a escriptor vull explicar una història, molt bé, però amb quina veu ho faré? Qui serà el narrador que jo vull escollir, que jo vull que conti la meva història? Si el que volem escriure és una autobiografia o un dietari, és obvi que qui conta la història és el mateix que l'escriu. Ja parlarem en un altre moment de com escriure una autobiografia o unes memòries. Però en aquest podcast parlem exclusivament de ficció, d'una història que nosaltres hem creat, que nosaltres hem inventat. No parlem d'un escrit autobiogràfic de la història de la meva vida. Això és diferent. Estem parlant de ficció. En aquest cas, en les històries de ficció, el narrador no és mai l'escriptor. El narrador és simplement un dels elements que l'autor disposa per contar la seva obra, el seu conte, la seva novel·la. És un element més com ara els personatges, l'estructura de la trama, els diàlegs, les descripcions, etc. El narrador pot ser un personatge que ens conta la història com si l'estès vivint. Ens explica la seva història, és el que diem un narrador en primera. És una persona que ens parla d'ella mateixa, de la seva vida, el que diem un narrador en primera persona. En aquest cas, el narrador i el personatge s'identifiquen. Veiem uns exemples. En la novel·la de David Copperfield, de Charles Dickens, comença d'aquesta manera. Si arribaré a ser heroi de la meva vida o un altre ocuparà aquest lloc, ho mostraran aquestes pàgines. Per començar pel principi del relat de la meva vida diré que vaig néixer, segons em van explicar i així ho crec, un divendres a les 12 de la nit. Molt bé. Davant d'aquest començament ens preguntem: qui va néixer un divendres a les 12 de la nit? Va ser en Dickens? Òbviament no va ser en Dickens, sinó va ser David Copperfield, que és el narrador i el protagonista de la novel·la. És un narrador en primera persona. Veiem un altre exemple. Una novel·la que es diu Les casetes de Cat Brexit, de Maria Vilanova i Vila d'Abadal, que comença de la manera següent. He de començar dient que la Caritat no és donada al melodrama. Sempre intenta fer la farina plana i repeteix fins a l'avorriment el que li deia son pare, allò que tota moneda té dues cares. I l'home tenia tota la raó, encara que costi acceptar quan cau del cantó que es fa la guitza. Doncs bé, he d'admetre amb el cor encongit que tal i tal. Molt bé, aquí com veiem hi ha algú que ens està parlant, que diu, he de començar dient. Qui comença dient? És l'autora o és un personatge de la història?
En la novel·la de Robinson Crusoe, escrita per Daniel Defoe, comença d'aquesta manera. Vaig néixer el 1632 a la ciutat de York, d'una bona família, encara que no de la regió, ja que el meu pare era un estranger de Brema que inicialment es va assentar a Hull. Molt bé. Aquí ens preguntem, Daniel Defoe va néixer a Nova York en 1632? No, de cap manera. No va néixer, el Daniel Defoe va néixer a Londres en una data que se situa entre el 59, 1659 i 1661, per la qual cosa, com és obvi, no és la mateixa persona que el seu narrador. En la meva novel·la El darrer brot d'alzina la començo d'aquesta manera. Des de ben petit, cada dia el meu pare em feia treballar a la Hardware Store que teníem al 25 del New Street, al Lower Side de Nova York. Havia d'escombrar la botiga i el magatzem i tenir-ho tot ben endreçat, etc. Jo us puc assegurar que ni jo ni la meva família hem tingut mai a Nova York una ferreteria. I molt menys, ni et conto, a principis del segle XIX. Per tant, tots aquests narradors són narradors en primera persona que ens conten a l'orella, a cau d'orella, la seva història. Per això alguns diuen que aquesta mena de narració és confessional, perquè el narrador ens confessa una història, la història de la seva vida, la seva història. En qualsevol cas, veiem que els narradors no són els autors, encara que siguin narradors en primera persona. A mi personalment, com a lector, sempre m'ha atrapat més una història contada directament per un personatge. Per això, en moltes de les meves novel·les faig servir aquesta mena de narrador. Bé, sempre que escrivim una història, sigui curta o llarga, ho hem de fer amb un narrador en primera persona? No, ni de bon tros. Molts autors famosos i moltes històries interessants han estat narrades per narradors en tercera persona. Veiem, per exemple, un relat d'Anton Txékhov. Es diu Castanca. Una gosseta vermellosa entre esbargera i conillera, de musell molt semblant al de la guineu, corria de banda a banda per la vorera, mirant inquieta al seu voltant. De tant en tant s'aturava gemegant i aixecant tan aviat una pota com una altra, semblava voler aclarir-se a si mateixa com havia estat possible que s'hagués perdut. Recordava perfectament com havia passat el dia i com havia anat a parar a aquella vorera desconeguda. El dia havia començat així. El seu amo, el fuster Luka Alexandrich, es va encasquetar la gorra, es va col·locar sota el braç un objecte de fusta embolicat en un mocador vermell i li va cridar: «Vinga, Castanca, anem!» Aquí hi ha un narrador anònim, no sabem qui és, el que és segur és que no és el Txékhov, que ens explica que la gosseta Castanca s'ha perdut quan el seu amo Luka l'havia tret de casa. El narrador no té res a veure amb la pèrdua de la gosseta. Sap el que està passant i ens ho narra, però no hi participa. És a dir, el narrador no és l'escriptor, sinó un recurs del qual l'escriptor s'ha servit per explicar la seva història, la veu que ha escollit per contar la història. Un altre exemple de narrador en tercera persona el trobem a la novel·la Aquella mirada d'Albert Costes. La Consol va obrir els ulls de sobte. Una punxada aguda a la base de la panxa la va posar en alerta. Amb un cop va despertar en Xurxo, el seu marit, que dormia com un soc al seu costat. Aquí algú ens explica la història, es descriu allò que veu, allò que observa. La Consol va obrir els ulls de sobte. És com si estés dintre de l'habitació i descriu el que està passant. És l'autor? No, ni de bon tros. És un narrador en tercera persona. Ens parla no d'allò que li passa a ell, sinó allò que passa als altres.
Qui són aquests altres? Pues són els personatges, allò que passa dalt de l'escenari, el que es projecta a la pantalla. És una tercera persona el que ens conta tot el que està passant. Anem a posar un altre exemple. L'elefant blanc de Rubén Chapela del grup Novel·listes Independents de Catalunya. Comença així. Un cop acabar de comptar tots els ítems de l'escalada que havia posat a la bossa, va tancar la cremallera. Volia estar segur que no es deixava res. Estaríem prop d'una setmana allunyats de la civilització, si més no, aquell era el pla original. De la mateixa manera, l'amic Pierluigi Damario, un escriptor italià que viu a Roma, comença de la manera següent la novel·la Roses Rebeldes, en italià Rose Ribeldi, de la seva nissaga de la família de Villebrun. Comença així. El puerto de Le Havre hervía de actividad. En el aire resonaban los graznidos de las gaviotas que surcaban a docenas la bahía en busca de comida. Los chillidos de las aves hambrientas se mezclaban con los gritos desesperados de una muchedumbre de harapientos que corrían angustiados de aquí para allá en busca de una contratación, aunque fuera de un mínimo salario, de un mísero salario. L'amic Pierluigi està al port de Le Havre? No. Ja li agradaria ser en aquella època que tant li interessa, però no. Ell viu a Tívoli i allà es documenta i escriu. Finalment us posaré un altre exemple perquè definitivament quedi la cosa clara. És del Manuel de Pedrolo, que comença així el quadern de la destrucció i de la salvació del seu mecanoscrit del segon origen. Diu, l'Alba, una noia de 14 anys, verge i bruna, tornava de l'hort de la casa seva amb un cistellet de figues negres de coll de dama, quan s'aturà a avergonyir dos nois que n'apallissaven un altre i el feien caure al toll de la reclosa i els va dir: «Què us ha fet?» Ells li van contestar: «No el volem amb nosaltres perquè és negre». «I si s'ofega?» I ells es van arronsar d'espatlles, car eren nois formats en un ambient cruel de prejudicis. Com veiem, en tots aquests exemples, en totes aquestes narracions, hi ha una veu que es limita a contar-nos el que veu. És una mena de veu en off que ens va relatant allò que passa. Bé, arribats a aquest punt, es podem preguntar, ¿el narrador és un personatge? He dedicat molts podcasts a parlar dels personatges i encara parlarem molt més dels personatges perquè són els que duen a terme les accions que explica el narrador. La confusió entre narrador i personatge es dona quan es fa servir un narrador en primera persona que a més és el protagonista. Sí, en aquest cas, com sabem, el protagonista ens explica la seva vida. És el cas dels exemples que hem posat abans i que jo faig servir, per exemple, en el darrer brot d'Alsina, que ja que Alsina es conta la seva vida, de la mateixa manera que en Dmitri Mitrich és el protagonista de Sueños en Manhattan, que ens explica la seva vida a Rússia, la descoberta de París i l'anada a Nova York, on torna una pila d'anys després i passa el que passa. En aquests casos, identificar narrador i personatge és correcte. Però aquest narrador-personatge no és l'autor en qualsevol cas. No té res a veure amb el seu autor. En el cas del narrador en tercera persona no hi ha confusió possible. És simplement una veu en off, com hem vist en els exemples que hem posat. Però qui és o què és aquesta veu en off? He volgut fer una aturada per fer èmfasis en aquest tema.
Tenim la possibilitat de fer històries sorprenents si sabem escollir bé el nostre narrador en tercera persona. Qui és el narrador en tercera persona que ens relata una història? No ho sabem. Pot ser un animal, un ésser de fantasia, fins i tot pot ser un objecte. Veiem exemples. En la novel·la del meu amic Ferran d'Esteve, La curiosa història del maletí amb ànima, el que ens narra tot un conjunt d'aventures és un maletí especial, per cert, de color vermell, que comença així la narració. En un lloc de la Manxa de nom que no vull recordar, llegeix amb veu alta dia rere dia l'encarregat del magatzem, el senyor Pierre, durant l'estoneta de dinar que té a la feina. Assegut mig encorbat entre mos i mos, s'endinsa en la bogeria manxega, sota la llum esgrogueïda del racó, on té la taula on guarda la llibreta del control d'existències i els llapis d'apunts. Tant se val que ahir deixés la lectura del Quixot a la pàgina posem 150, en tornar-la a reprendre, sempre ho fa recitant en veu alta l'estrofa inicial. En un lloc de la Manxa del nom que no vull recordar, i aleshores retorna al punt deixat el dia abans. Aquí, el narrador en tercera persona no és una veu en off, sinó que és un maletí. És un maletí que espera a la prestatgeria del magatzem de la botiga que algun client s'enamori d'ell i el compri. És un objecte, un maletí, però també podria ser un gat, o podria ser un ruc, o una estàtua d'un museu que veu passar la gent, o un pi de la Pineda que ens explica la vida feliç o els problemes d'una colla de pixapins que li fan la guitza cada cap de setmana. També vull apuntar el meu punt de vista sobre els avantatges i inconvenients de cada veu narrativa. Per mi, el narrador en primera persona pot ser més directe, explicant la seva vida, però té l'inconvenient de que no sap què pensen o senten els altres. El que sap dels altres ho sap per les seves actuacions. Sap, com hem dit sempre, que els personatges, les persones coneixen per les obres, els conoceréis, deia aquell, no? Però amb tot i amb això, tindrà el perill d'equivocar-se, de fer interpretacions. De fet, nosaltres, i molts dels conflictes que hi ha entre persones, són les interpretacions que fem. No podem interpretar, perquè si interpretem, moltes vegades ens podem equivocar. El narrador en tercera persona pot fer la narració més distant del lector. Havia una vegada, havia passat allò i tal i qual. Però té la gran avantatge de que coneix tot. És omniscient. Ho sap tot de tots. És com el Déu que està en el cel. Així doncs, hem de tenir clar que ni l'autor ni l'escriptor són els que relaten la història, el conte o la novel·la, l'escrit de ficció. L'autor, l'escriptor, té a la seva disposició unes disfresses per triar a l'hora de contar-nos una història, insisteixo, de ficció. Escollirà una d'elles, aquesta, la veu narrativa, el que vol que es conti la seva història. Per tant, i això és molt important, el narrador és només el narrador el que sentirà les pors, els conflictes, els dubtes del personatge, els amors, les misèries, la hipocresia, tots els problemes, totes les contradiccions que pugui tenir un personatge, etc. Aquests sentiments, aquestes reaccions i punts de vista no són de l'autor. L'autor pot tenir una personalitat absolutament diferent de qui està narrant la història, de la mateixa manera que l'autor pot tenir una personalitat absolutament diferent del personatge principal o secundari, etc. Per tant, és fonamental saber triar el narrador, ja que l'èxit d'una obra podrà dependre de qui portarà la veu cantant a la història. Us animo, doncs, a fer una bona tria de la veu narrativa de la vostra història. Torno a repetir, de la vostra història de ficció. Aquesta veu serà un element molt important per atrapar el lector. Proveu-ho, i si ho feu,
Gaudiu de la vostra pròpia creativitat. I si teniu cap dubte, com sempre, cap dubte o qüestió, ja sabeu, talleredicònex@gmail.com. Avui, a demanda d'una escriptora que comença, hem après a diferenciar el narrador de l'autor. Bé, us desitjo molt bona escriptura. I recordeu, talleredicònex@gmail.com.